Serien les 4 de la matinada, ens van obrir, van entrar, van agafar tot el que eren les bambes, Nike, Adidas, tot marques. A mí me han abierto 3 veces el coche en el espacio de 3 meses. A veure, com et deixis el mòbil dintre d'un cotxe, al cap de mitja hora ja no vagis al cotxe, o sigui, te l'han robat segur. I és el més habitual, cada matí doncs, et trobes algun cotxe, algun vidre rebentat, o alguna roda punxada. Surto a les 11 del treball i sempre la meva mare em diu et vinc a buscar, i jo no, que ja vinc sola, però igualment, vulguis o no, vens preocupada. Es tracta sobretot de petita delinqüència, però això, unit a les 2 agressions sexuals que hi ha hagut des del novembre, han encès les alarmes d'un barri que pateix un deteriorament continuat des de fa anys. L'associació de veïns ho ha anat denunciant, però asseguren que mai se'ls han pres prou seriosament. Llavors, i ara demanaven més educadors als carrers i més treball de base amb els joves. Però ara el que denuncien és falta de policia i, sobretot, una policia que s'impliqui realment en el barri. Quan coneixes un barri, saps qui i saps on, quan tu has estat en aquest barri. Perquè ho sabem nosaltres, no ho ha de saber la policia. Els veïns demanen que s'intervingui, especialment amb els joves, des que cometen el primer delicte. Jo crec que els menors gaudeixen, entre cometes, d'una impunitat que fan el que volen, o quasi bé el que volen, sense cap conseqüència, no? Pel fet de ser menors, no? Segons els veïns, l'últim any han marxat 200 persones del barri fartes de la inseguretat o perquè se les ha desnonat. A més, viuen amb preocupació que molts dels pisos són ocupats per gent que provoca problemes. L'Ajuntament de Mataró compta amb una unitat de convivència i civisme que intervé sobretot en l'ocupació de pisos. Ara ha anunciat que reforçarà la vigilància amb una patrulla 24 hores al dia.